alumnes brillants que fan el doctorat i després no tenen expectatives i molts han d'acabar a l'exili intel·lectual, per dir-ho d'alguna manera. I aquest és un debat que hem de fer, és a dir, com podem solucionar aquesta manca d'expectatives, perquè hi ha una bossa angoixant i és una situació que s'ha de denunciar amb uns sous de misèria, d'alguns professors que estan donant moltes classes i estan cobrant molt menys del que necessiten per arribar a finals de mes ells i la seva família. I per tant, exigim al tripartit que governa actualment Catalunya, és a dir, Convergència, Unió i Esquerra Republicana, que modifiquin la seva política universitària, que tinguin una política clara. Perquè aquí ens deia la diputada d'Esquerra, ens deia, clar, és que depenem de Madrid. Doncs no, depenem en aquests moments d'Esquerra Republicana de Catalunya per fer canvis a la universitat. Si és entre tots els ciutadans que paguem la universitat, també té sentit que la universitat hagi de retre comptes a la ciutadania. Hagi de retre comptes. És a dir, que aquesta autonomia és una autonomia relativa. Relativa perquè la paguem entre tots i, per tant, la universitat també és de tots. No ens agrada que sigui el patronat qui designi el rector qui designi els degans qui designi els directors de departament. Demanem més eficàcia, més racionalització, però també que es mantingui un grau important de democràcia interna dins de la universitat pública. Mirin, no trobem just per la majoria d'universitaris que els alumnes puguin ocupar durant un mes el rectorat de la universitat, perquè hi ha molta gent que té dret a rebre les classes, que va allà amb ganes de tenir classes, i no pot ser que es bloquegi el cor d'una universitat per la protesta d'alguns. És a dir, la universitat no pot ser un camp d'impunitat, perquè, repeteixo, la universitat és de tots i no d'uns grups especialment organitzats i especialment actius i també radicals. Pensem que és important aquest vincle entre universitat i empresa, primer pel bé de la universitat, pel bé de la societat, també pel bé dels alumnes, que el que volen és acabar la carrera i col·locar-se i trobar feina. Per tant, hem de procurar que a les universitats públiques també se'ls donin aquestes competències després pel mercat laboral. Ara bé, nosaltres el que rebutgem és la mercantilització de la universitat, en el sentit que entenem que la universitat realment ha de ser una universitas del coneixement i no pot convertir-se en un lloc simplement de transmissió de coneixements instrumentals o pràctics. Per tant, una major empremta humanística també seria bo, a més d'una major empremta professionalitzadora. Pensem que són dos pols que s'haurien de treballar. A la universitat pública hi ha molta gent que treballa molt bé, que treballa molt, però hi ha altra gent que té la plaça i viu una mica de rendes. I llavors hem d'arbitrar mesures perquè aquesta gent també se'ls pugui exigir, a aquests professors se'ls pugui exigir perquè puguin treballar més.